Hola, tens problemes per fer amics? Nosaltres us portem la solució. Perquè us venim a presentar la nostra aplicació, la Social App, que us ajudarà a trobar persones als teus mateixos gustos i el que li agradi fer per poder fer noves amistats. Com funciona? Tenim diversos apartats. El primer de tot serà que quan la descarregues hauràs de configurar-la amb el teu número de telèfon o amb el teu Gmail. Una vegada hagis satisfet això, pots anar a un apartat on sortirà per a ficar els teus gustos i així també buscar a la gent que tingui la mateixa afició que tu. També hi ha un apartat on pots aplicar la teva aplicació per així poder tenir un cercle de la gent al teu voltant, ja sigui la teva ciutat, el teu poble o si estàs per algun altre lloc. Així poder facilitar la manera de fer amics. Et sortirà una llista amb tots els amics que has anat fent fins ara i tu personalment podràs posar l'ordre de preferència, és a dir, si tens millor relació amb certa persona, doncs la posaràs abans que una altra que no ni te ve ni te va. Trobaràs un sistema d'ajuda a l'apartat de configuració per si tens algun problema que no et funciona l'app i això i ens podràs dir què és el que et passa. També pots canviar la teva contrasenya del perfil, ja sigui enviant un SMS al correu amb un codi i així poder facilitar-te-ho. I quan tens algun problema i entres a l'apartat d'ajuda, contactes directament amb nosaltres i llavors nosaltres intentarem fer tot el que estigui a les nostres mans per arreglar el problema. Conclusió. És una aplicació de molt fàcil accés on pots utilitzar-la de manera fàcil i ràpida per poder trobar nova gent i facilitar la forma de fer amics. T'animem a que la utilitzis. Utilitza-la! Vine amb nosaltres!